Aviam, de veritat algú es pensa que ens quedarem sense un Barça-Madrid? Ens necessitem. Ja muntaran alguna cosa o altra, la Lliga Peninsular, la Lliga Ibèrica, la Lliga Pre o Post Federal, la Lliga Autonomista Asimètrica, la Lliga Intergalàctica, però alguna cosa organitzaran. Som el yin i el yang, el bé contra el mal, el talent contra la força, la simpatia contra l'antipatia, el talonari contra la pedrera, però alguna cosa trobaran. Bé que l'Andorra juga a la Lliga Espanyola i bé que el Mònaco juga a la Lliga Francesa. Ens vindran a buscar, si no. Vindran els anglesos, o vindran els italians, vindran els francesos, o fins i tot potser vindran els xinesos, o els de Qatar. Però d'alguna manera o altra, el Barça seguirà jugant contra el Madrid. I si no, ja ens trobarem a la Champions, si pot ser la final, molt millor.